Moltes gràcies per la vostra assistència en aquesta roda de premsa de presentació de la campanya atípica de socis d'enguany. No podria ser d'una altra manera que el primer de tot pues, agrair a en Guillem, en Guillermo, que li diuen el dueño d'aquest fantàstic restaurant, la seva acollida, i donar-li les gràcies per el petit guateque que m'ho farà després. Bueno, avui estem aquí presentant aquesta campanya que, si vos tenc que dir la veritat, fa 3 setmanes no farem compte de fer-la. De fet, mentre restriccions d'aforament de Sant Moix eren de 300 persones, pues, havíem sopesat la possibilitat de no fer socis, i en membres de la junta directiva vàrem decidir que si només podien entrar 300 persones, pues, no farien campanya de socis, vendríem entrades i ja veuríem quina acollida tenia aquesta opció. Això, en la resolució del govern d'ampliar l'aforament de Sant Moix de 300 a 1.000 persones, exactament 958, que és exactament el 25% de les 3.860, m'apareix que n'hi ha d'aforament, pues, vam tenir una mica de dubtes de saber si llançàvem una campanya o només farem venda d'entrades. Aquí sí que vam tenir de que vendre cada partit 1.000 entrades podien tenir problemes en els socis de tota la vida que estan avasats a dur la caneta a dins la cartera i que el treuen cada 15 dies o el mostren a la porta i entren i se despreocupen, que cada 15 dies va d'anar a comprar una entrada, va de reservar una entrada per internet, etc, etc. Aquí sí que vam pensar que amb aquest número ja d'aforament sí que ja valia la pena fer una campanya de socis. Com us he dit abans, aquesta campanya és totalment atípica. Ens hem trobat amb moltes de casuístiques i hem decidit, per el que vos contaré a continuació, que creiem que és el millor que ens pot anar. El primer que havíem de decidir era quina quantitat d'abonos o de socis posàvem a la venda. Aquí vam pensar que faríem l'aforament que hi havia abans, que eren 300 persones, que pareix que és en el peor de les males que puguin entrar 300 persones. Entonces van decidir fer uns carnets o 300 carnets especials, premium, que els han dit, i llavors fer-ne 200 més per, diguem, equiparar una miqueta el número de socis que tenim i les entrades que posam a la venda, i aquest 200 més seria l'única diferència que tindrien en sos primers, en sos prèmiums, aquests serien uns generals o bàsics, serien la disponibilitat d'entrada en el pavellón. És a dir, que si per exemple el govern limitàs dels 1.000 que tenim ara tornàssim a 300, els 300, diguem, prèmium, tindrien entrada garantitzada i aquests 200 no. Aquests 200 tindrien entrada garantitzada si per exemple el govern ens diu que hem de restringir l'entrada de l'aforament en el 50%, i entonces aquests 200 sí tindrien l'entrada assegurada, i diguem que quedarien al marge serien les 500 entrades que posam a la venda en el públic. Això va ser la primera decisió que vàrem prendre, fer dos grups, un de 300 i un de 200. Llavors la segona decisió era posar el preu. Clar, aquí hem tingut l'inconvenient que havien d'adaptar uns preus per 500 socis en el pressupost d'un pavelló de 4.000 persones. Evidentment, si tu pots fer 2.000 socis com vam fer l'any passat, pots posar el preu més barat. Del moment que tu només en tens 500, pues, has de pujar una miqueta el preu. Hem intentat que sigui el més barat possible,
però no ha estat un dels dos preus, és molt similar en els dels altres anys, però l'altre és una miqueta més car, però era l'única manera d'intentar quadrar el pressupost. No hi havia manera humana de quadrar-lo si posaven preus més econòmics. En principi, la bona aquest premi, que vos he dit que els 300 que hi haurà, serà de 180 euros. I els 200 socis, diguem, generals més econòmics, serà de 120. Com veus, aquest preu de 120 és molt similar a el que hi havia l'any passat i el de 180 és una miqueta més car. Però era l'única manera de quadrar. Aquí vos tenc que dir que l'any passat, millor dit enguany, la primera decisió que vam prendre va ser que tots els socis que havien estat l'any passat, enguany a l'abonament tindrien un 25% de descompte, que quan hi va haver la suspensió definitiva de la competició ho van comunicar a tots els socis que tenien l'any passat. Intentant fer una acció, diguem, de caire social com a club, hem pensat una manera d'intentar tornar a tots aquests col·lectius que a més de mares estan lluitant pel nostre benestar. Parlam, evidentment, de sanitaris, metges, cossos de seguretat, etc. Hem intentat donar-los un reconeixement i hem pensat que les persones, els socis que l'any passat ho eren i que tenen dret en aquest 25% de descompte, en el cas del carnet de 120 són 30 euros i en el cas del carnet de 180 són 45 euros, fessin una, entre cometes, donació al club i el club aquests dos bes els destinarà a comprar entrades per cada partit i els regalarà en aquest col·lectiu. Per exemple, si dels 500 socis en fan 100 i dels 100 surten 14.000 euros per número redons per número de partits, que són 14 partits, doncs cada partit dedicarem 1.000 euros a comprar les entrades corresponents i dels dos, per exemple, un dia són espades, un dia són llatxes, un dia són faneda, etc. etc. Això és una cosa que creiem que havíem de fer com a club i també, i evidentment, i no m'ho amagam, que això implica que aquestes entrades també són una ajuda pel club. És a dir, en poques paraules, que tenim 1.000 euros d'entrades garantitzades cada partit. Fem una obra de caire social per a aquesta gent i a la vegada el club té uns ingressos extres. Posta que jo m'estic més dir les coses a banda que la gent se pugui imaginar si és vera, però amb això t'ho guanyarà. No, no, jo ho dic clarament. El primer objectiu és per ajudar a tota aquesta gent i el segon objectiu és intentar pues, equilibrar els números que enguany pues, està complicat. Està molt complicat. Vos puc dir que el pressupost que se va fer en el mes de juny avui en dia està molt lluny de la realitat, perquè la situació és així com és, i que les ajudes privades, que com sabeu sempre han estat el gruix dels nostres pressuposts, nosaltres mai hem tingut ajudes institucionals que passessin el 25%, ho tenim marcat i ho hem intentat complir cada any. Us puc dir, per exemple, que l'any passat les ajudes institucionals van ser un de 9% del pressupost. Ara enguany, aquest 25% que m'ho havíem marcat sempre de sostre de les ajudes institucionals, si aquestes ajudes institucionals no augmenten, m'ho veurem amb molt de problemes per arribar a final d'any. De fet, hem tingut reunions amb l'Ajuntament de Palma, amb el Consell Insular de Mallorca, per intentar una pujada. Bueno, una pujada de l'Ajuntament i del govern i del Consell no és una pujada, és una aportació, perquè no m'ho dona res. I en el govern, pues, personalment, vull dir, no els he demanat cap pujada, els he demanat que si se poguessin mantenir la de l'any passat ja mos conformam, però que és difícil que això se produeixi. I llavors dic, hem d'intentar lluitar
per incrementar aquest tant per cent excepcionalment per enguany, perquè si l'any que ve jo necessit que les ajudes institucionals siguin més del 25%, segurament jo no seguiré en el projecte, perquè crec que no és just ni ètic, però enguany, que ja estem ficats al mig, que la resposta privada, per desgràcia seva, sobretot, no és la que necessitem, potser si vol dir que enguany sí que ho admetré, perquè no me queda més remei, però sí que ja vos garantís que si l'any que ve jo tenc que dependre d'un 35 o un 40% d'ajudes institucionals, jo no ho vull fer, perquè crec que no és ètic ni que tot bé s'han de dedicar a aquestes coses. Crec que ja, bueno, sí, vos donaré una miqueta d'informació de la campanya. En teoria, si l'empresa que mos farà l'event online no mos engana, demà de matí ja estarà disponible a la nostra pàgina web la possibilitat dels abonos, de fer els abonos, de comprar els abonos. I vol dir que la setmana que ve i l'altra, les dues pròximes setmanes, el començament de Lliga i el primer partit a dintre nostra, cada dia, de dilluns a divendres, de 5 de 17 a 20, de 5 a 8 del vespre, les taquilles de Sant Moix estaran obertes per ajudar a la gent a fer el carnet aquest, diguem, per internet. Vull dir, un a casa seva podrà fer el mateix, però si té dificultats, si no ho entén, si no li va bé, haurà una o dues persones del club a la taquilla que li ajudarà a fer aquest procés. I també perquè a mesura que vagin passant els dies, doncs puguin anar a recollir el carnet. Ara crec que sí, ja vos he contat tot i ja estic a la vostra disposició per si teniu dubtes, teniu qualque pregunta a fer. No sé ben bé quin càlcul heu fet de socis que podria haver. S'ha quedat a vosaltres 500. 500. L'objectiu és fer-ne 500. L'objectiu és fer-ne 500, i de fet, t'ho diré més clar. Preus estan posats per fer-ne 500 per intentar quadrar el pressupost. És a dir, si nosaltres m'ho haguéssim marcat com a objectiu 300, havien d'haver pujat els preus. No hi ha volta de fuga. Vull dir, l'objectiu és fer-ne 500. Teniu clar si pot arribar a aquesta xifra, tenint en compte, avui en dia, Xisco, clar, no hi tenc quasi res. L'any passat en vam fer 2.100 i algo, el any que n'hi ha hagut més. Fa dos anys en havíem fet 1.900 i algo. Quan en farem un guany? Jo espero, desig i deman ajuda a tothom per fer aquests 500. Jo crec que sí que hi són. Ara, també entenc que hi ha gent que té problemes econòmics, com quasi tothom aquí de dins, i tenc clar que hi ha gent que té por. Vull dir, amb tots aquests arguments, pues, no darem els cantons dels dientes si feim els 500, evidentment. No? Bona pregunta. Va, evidentment, en el moment sí, perquè fa molts anys que mos ajuda, i avui vull creure i vull confiar, i tenc que creure i tenc que confiar que les altres dues institucions també mos ajuden. Ja t'he dit i ho he dit, com a mesura excepcional per enguany. Vos dic públicament que l'any que ve això no ho faré. Si antes m'entenc que anar a casa meva, ho faré. No sé, que xerrar les amants d'aquí heu baixat els pressupost, no sé bé... Un 60% han baixat els pressupost. Respecte de juny, també? Però no, respecte de juny és el mateix. És el mateix perquè els gastos estan amb això. El que hem d'intentar és que els ingressos que no arriben, que per desgràcia les categories baixes han hagut de reduir 5 o 6 equips perquè escoletes, iniciacions i tot això, els papàs no m'ho donen nins, els sponsors, com vos he dit, molt més baixos del que tocava, i despeses que no hi havia en el pressupost, millor dit, hi havia despeses d'estem a Covid en el pressupost de juny, i vos puc dir que aquest pressupost de juny de despeses Covid no m'ho bastarà quasi ni per Nadal. I
el que hem de fer, pues, hem d'intentar que els ingressos creixin, perquè els gastos sempre són els mateixos o s'augmenten. Tenim bossa de gas i de salació d'en Xavif, això és un contratemps, i bueno, i durant la temporada, per desgràcia, tindrem contratemps que sempre afegeixen en el banyat, en el debe, i molt poques vegades a saber. Bueno, jo crec que mos feia falta un 5 i no te tenc que dir res plus. Mos feia falta un 5, el necessitàvem. Hi ha un 60%. Sí, senyor. El nivell del primer equip. Perdona? Sí, el nivell del primer equip es manté o ha ballat? Bueno, és que el pressupost, quan parla de pressupost, el pressupost dels equipos va ser sempre al voltant del mateix i el que ha davallat un 60% és el pressupost del primer equip, perquè les categories va ser més o menys sempre el mateix pressupost. O sigui, el que ha davallat el 60% és el pressupost del primer equip. I quan vols dir que això, evidentment, està relacionat sous, perquè hem de pagar viatges, hem de pagar hotels, hem de pagar desplaçaments, i tots aquests gastos són els mateixos. A on han davallat? En els sous del cos tècnic i dels jugadors.